La regió sanitària de les Terres de l'Ebre ha acumulat des de l'inici de la pandèmia 616 casos confirmats per PCR, un més que en el balanç anterior. Es tracta d'una persona veïna d'Ascó i que se sumaria als últims casos que s'han confirmat al municipi. L'alcalde d'Ascó apel·la de nou a extremar totes les mesures de seguretat. Bueno, l'estat està en aïllament domiciliari, per tant no és un estat greu, el que estigui. No sabem tampoc moltes dades, doncs, perquè des del Departament de Salut, al final, per protecció de dades i tot, bueno, doncs no ens comuniquen gaire coses sobre el pacient, no? I bueno, sumem un mes, portem des de fa 2 setmanes sumant un cas setmanal. Sí que és veritat, no?, que sembla que portàvem des de després del confinament, vam passar una bona època de no haver cap cas i ara n'hi portem un cada setmana, no? Ja se sap que estan creixent els números de casos, hem de parar molt de compte, demanem molta responsabilitat a la gent del poble, de sobretot que facin l'ús de la mascareta, de que mantinguin aquesta distància de seguretat i molt important el rentat de mans també, ja sigui el millor aigua i sabó, però bueno, si no també els gels hidroalcohòlics que pues, a totes les botigues que hi ha poden normalment per entrar ho poden trobar, aquí l'Ajuntament també, edificis públics i bueno, pues, això demanem sobretot molta responsabilitat de la gent per intentar que no es propagui aquest virus. A banda de les mesures individuals de protecció davant d'un possible contagi o propagació de la Covid-19, des de l'administració local també es mantenen mesures de desinfecció i neteja tant a la xarxa viària com a l'interior dels edificis. Estem continuant en la neteja de carrers com se fa habitualment i la desinfecció sobretot de les zones més de pública concurrència com pot ser els accessos als negocis del poble. És que doncs, pues, és per on sol circular més la gent i aquesta és una zona que desinfectem cada matí. Llavors, bueno, els casos positius intentem, si ens comuniquen qui són, intentem també ajudar-los en lo que podem i bueno, pues, és això, no? Esperar que no surtin més casos. Sí, és veritat també doncs, que ara estem en l'estudi de seroprevalència que estem fent des d'aquí de l'Ajuntament i que bueno, suposem que els resultats pot ser que vagi sortint gent que doni positiu perquè l'està passant o perquè l'ha passat. Llavors, bueno, en el cas de la gent que l'està passant, se'ls farà el PCR, es comunica igualment a Salut, se donarà comunicat i en part doncs, millor que sapiguéssim, no? que siguis una persona que ho estàs passant asimptomàticament, millor saber que l'estàs passant per intentar protegir els demés i no contagiar-los. Per tant, bueno, creiem que pot haver aquesta possibilitat, no?, de que augmentin una mica més els casos per aquest sentit, per l'estudi que estem fent. Sobre aquest estudi encara no hi ha dades totals de participació del veïnat d'Ascó i de moment fins al 24 d'agost es realitzaran les proves corresponents als participants que s'hi han acollit. Des de l'inici de la pandèmia a Ascó s'han comptabilitzat 11 casos confirmats per PCR.